Ja no arriben cartes d'amor, ni felicitacions de Nadal a les nostres bústies. Quan mirem el correu només trobem factures. La factura del gas, la de l'aigua, la factura de l'electricitat i la del telèfon. Si el 20 guanya la dreta, es multiplicaran les factures. La factura de l'hospital, la de l'escola dels teus fills, les retallades en sanitat, educació i serveis socials que provocaria la dreta les haurem de pagar nosaltres. Si guanya la dreta, passarà factura.